La tercera categoria dels Premis Tele Cardedeu és la dedicada a la millor activitat organitzada per un col·lectiu o entitat. Les activitats candidates a aquesta categoria són la recollida d'aliments que periòdicament fa l'entitat Cardedeu Respon, i ho és per aconseguir recollir i fer arribar tones de productes de primera necessitat a les famílies que més ho necessiten. L'Aula de Cultura de Cardedeu, que aconsegueix setmana rere setmana omplir el centre cultural amb oients fidels dels conferenciants que porta el casal de la gent gran. La caminada nocturna a la Torre del Moro, organitzada pel col·lectiu d'atletes de Cardedeu, els Corrigaires, que ja és tot un clàssic i que bat rècords de participació, edició rere edició. La Festa de les Escoles, organitzada anualment per les AFAs i les AMPAs de les Escoles de Cardedeu i que aconsegueix reunir durant un dia tots els alumnes de primària del poble. La Fira de Nadal, organitzada per l'Associació de Veïns del Centre de la Vila i Incombustible després de 16 edicions, que ha aconseguit ser una referència pel que fa a torrons i articles nadalencs. I, finalment, el Cicle Tastautors, organitzat per l'Associació Cultural L'Escallot per promocionar any rere any la música d'autor dels Països Catalans. Recordeu que durant la Fira de Sant Isidre tindreu la darrera oportunitat per votar i que participar a les votacions té premi. Entre totes les butlletes es sortejarà un cap de setmana per dues persones a la Costa Daurada gràcies a Viatges Tejedor.